Hola, bona tarda. Arriba el primer clàssic de la temporada amb el Madrid-Barça i com sempre el que t'hi jugues fem la prèvia. Una prèvia amb molt resumida, molt esquemàtica i amb dos punts en els que crec que el Barça pot fer mal i dos punts que ha amb els que ha d'anar en compte. Comencem per el que és el que ha d'explotar el Barça des del meu punt de vista. En primer lloc, bé, explicarem que el Madrid juga amb un 4-1-4-1 moltes vegades defensivament, és a dir, Casemiro molt tirat cap enrere just davant per la línia central, si amb la qual cosa després es forma una línia al mig del camp pràcticament paral·lela de 4, per tant formen aquest 4-1-4-1 o 4-5-1 fins i tot moltes vegades. Per tant, es creen unes zones de recepció que són aquestes, aquests buits, entre el lateral i l'interior de banda del Madrid, en el que el Barça pot fer molt mal, sobretot per les característiques dels jugadors que juguen aquí, tant Neymar com Messi si juguen, o fins i tot Sergi Roberto o Iniesta, si ocupen aquestes zones, poden rebre la pilota, girar i afrontar la defensa del Madrid, realment els poden destrossar. La segona de les coses, que és una fortalesa o una cosa que ha millorat el Madrid, que també és una gran debilitat, després en parlarem més en tot. Però el Madrid normalment acostuma a apretar la sortida de pilota, sobretot com a local, la sortida de pilota del rival, suposo que intentarà fer el mateix amb el Barça. Què passa amb això? Que la fa de manera organitzada, però si el Barça aconsegueix sortir o fer una sortida neta de pilota, deixa molt desguarnit la zona del mig del camp. Pràcticament només Casemiro i Modric són els que ocupen aquestes zones, i moltes vegades és només el Brasil. Per tant, si el Barça, ja us dic, aconsegueix fer una sortida de pilota neta, però que sens dubte té la qualitat i sobretot la importància de Busquets en fer això, pot fer-ho, després té molts espais per encarar el Madrid i per fer un atac molt eficient. Per contra, què és amb el que ha de vigilar l'equip blaugrana? Primer de tot, seguim amb aquest fil que hem començat, la pressió que han contrari. El Madrid ha millorat de Benítez, ha millorat en una cosa, i que està, des del meu punt de vista, un punt per sota del d'Ancelotti, defensivament ha millorat i sobretot la pressió organitzada en sortir a pilota. La fan, com us dic, organitzada i la fan d'una manera coordinada. Sempre és, el davanter sempre apreta un dels centrals, els dos bandes treballen les bandes, veurem l'alineació perquè Cristiano i Ben no tenen el mateix sacrifici que poden tenir GC o pot tenir Lucas, per exemple, però acostumen a ser disciplinats. I sempre és cross qui salta la pressió del central, de l'altre central. Per tant, la fa d'una manera molt organitzada. Modric està alerta per si ha d'ajudar i anar amb un dels migcampistes quedant-se home a home. Tant és així que el Madrid ha fet 5 dels seus 6 últims gols com a local al Bernabéu, d'aquesta manera, robant pilota aquí i acabant en gol. I dels del total de la temporada, la meitat, 6 del 12, com a local, venen d'aquesta manera. Per tant, el Barça haurà d'estar molt atent amb això. I després el xut de llarga distància. El Madrid és l'equip que més xuta de tota Europa. Té molts bons llançadors, no només Cristiano, sinó Bale o James, i ho proven. És un equip que té la família de provar-ho des de fora de l'àrea i ho intenta explotar. I res, aquests dos punts són els que crec que ha de tenir en compte l'equip blaugrana per treure els 3 punts, això i corregir les coses que va fer malament l'any passat, de les quals ja n'hem parlat moltes vegades, que són aquells 2-1 amb banda esquerra, l'estratègia en contra, però bàsicament aquests 2 punts nous que ha d'explotar i aquestes dues coses amb les que ha d'anar en compte crec que són cap a l'altre.